l'abril d'aquest any, la Biblioteca Xavier Bangarel va posar en marxa el Servei de Documentació de Literatura Infantil i Juvenil. Uns 20.000 documents, des de començaments del segle passat fins a l'actualitat, nodreixen aquest fons documental on podem trobar diferents tipus de publicacions relacionades amb la literatura infantil i juvenil a Catalunya. El Servei de Documentació de Literatura Infantil i Juvenil prové és fruit del trasllat de tot el fons que hi havia i de l'antic centre de documentació també de literatura infantil i juvenil que hi havia a la Biblioteca Santa Creu Sant Pau i per tant com a tal doncs, continua en el mateix format en el sentit de transferir tot aquell fons de llibre d'imaginació, llibre de coneixements que és tota una col·lecció històrica des de començaments del segle passat i també incorpora revistes actualitzades en el tema i compta amb un fons històric de revistes infantils. Parlem de l'àmbit català, doncs evidentment una editorial catalana ha editat contes o llibres de coneixements d'altres autors de fora, però és literatura infantil i juvenil també del nostre àmbit, perquè és tot allò que ha publicat una editorial catalana. Però també comptem amb llibres en altres llengües i també comptem amb llibres també de fora, vull dir que de l'àmbit de l'estat espanyol també. Tenim aquí, o jo us ensenyo, un llibre que va editar Loguez, l'editorial Loguez, que es diu Ferdinando el Toro, d'un autor, Monrolif, un autor americà, i parla, és la història d'un brau que és pacifista, vull dir que ell no vol lluitar en el ruedo, però en un moment donat el criden per anar a la fiesta i bé, ell es queda al mig de la plaça de Brau sense fer res, que és el que a ell li agrada. Aquest conte el va escriure Monrolif a l'any 36, per tant l'any que va començar la Guerra Civil Espanyola. És un al·legat pacifista en contra de la guerra, no es va editar a Espanya, evidentment, pel que tots nosaltres ja sabem. Nosaltres l'altre dia doncs, vam fer la troballa, en el fons que encara tenim pendent per entrar, de l'edició d'aquest mateix llibre de l'any 36, és una reimpressió del 46, també del Monrolif, i evidentment és la història que es va publicar als Estats Units sobre Ferdinando el Toro, en aquest cas amb les il·lustracions originals del Robert Lawson. Aquí tenim bé una edició d'Alícia en Terra de Meravelles, és de l'editorial Mentora. És una Alícia de Lewis Carroll, traduïda per Josep Carné i amb les il·lustracions de Lola Anglada. És una primera edició de l'any 27 i per tant, doncs, bé, com podeu comprovar, és una de les joies poètiques que tenim dintre d'aquest fons. No? Com a exemple també dels àlbums il·lustrats, a Catalunya, doncs, en el fons nostre hi ha molts exemples, com en aquest cas tots els llibres de l'editorial Muntanyola, que va recollir no només grans autors catalans, com en Riba o com en Carné i molts d'altres, sinó grans il·lustradors com en Llunceda i en aquest cas també Opisso. No? Bé, aquest conte és un conte ja una mica més modernet, és el conte de l'autor Genosc, és una gran història, Jo sé el violí màgic, de l'editorial Lumen, que en el cas d'aquest conte el que és entranyable és que la traducció, que és de l'any 64, és del poeta Miquel Martí i Pol, i per tant doncs, té el seu valor, perquè Miquel Martí i Pol també va tenir incursió i va tenir paper amb la literatura infantil i juvenil. I el fons de revistes està com dividit en dues parts. Una part és la que continuaria aquest fons històric però amb document revista i per tant són les revistes infantils històriques que diem, no? A tall d'exemple, doncs, va veure la col·lecció, per exemple, del Cavall Fort, doncs, està completa des de l'any 61 i vull dir, per tot el seu estudi, per tota la seva consulta, doncs, es pot venir aquí a treballar amb ella. També en el cas, per exemple, de la dictadura, doncs, tenim la famosa revista de l'Òrgano, de l'època com era Fletxes i Palaios, que en el cas
vull dir que tenim des de l'any 1940, i és, bueno, tot un recorregut per l'època de la dictadura. Com a servei de documentació, sí, és l'únic que hi ha en l'àmbit de Barcelona i també de fora de Barcelona. Això no vol dir que no hi hagin biblioteques, per exemple, la Biblioteca de Catalunya sí que també té un fons important de literatura infantil, però com a tal és l'únic que hi ha i és fruit de molts anys de treball.